Lola, és que què? Tornem a Barcelona i tornem als restaurants. Sí, als restaurants. Oh, quines ganes tenia de tornar. Oh, jo també, a menjar, a veure, a gaudir. Escolta, i no anaves a cuinar tu per Cap d'Any? Sí, sí, és veritat. Saps que perquè no tenia moltes ganes de cuinar amb aquestes festes, dic, jo quiero que me lo den todo hecho. Ja. I venir als restaurants, que estem com a casa. A mi entases por los camareros. Sí, també, és veritat, els cambrers. Nene. Feliç any nou! Feliç any nou! Feliç any nou!